Hola a tothom, us dono la benvinguda al lliurament de premis de Joc en 10. Això ja s'ha acabat i és hora de conèixer qui són les persones guanyadores. El concurs, com sabeu, consistirà en registrar un videotutorial de màxim 10 minuts de com es juga un joc de taula. Un joc de taula en català, esclar. En total hem rebut 14 vídeos molt diversos d'arreu del país. Ara sí, ha arribat el moment. Passem al lliurament de premis. Començarem pel tercer premi. Per fer el lliurament del premi, donem la benvinguda a la Montserrat Alemany, presidenta de l'associació Juguem i enguany membre del jurat. Molt bones. Aquest any he tingut l'honor de representar l'associació Juguem, de la qual formo part, fent de jurat en aquest concurs. I m'ha tocat el premi més participatiu, gràcies als vostres vots. Tinc l'honor d'anunciar-vos que el guanyador del tercer premi, decidit pel públic amb els vostres m'agrades, és l'Esmolet, el videotutorial super original d'en Pep Plana. Enhorabona pel premi! Enhorabona! Però no s'acaba aquí això. Com bé sabeu, el segon i el primer premi han estat atorgats per un jurat. En Víctor Ferradellas, guanyador de l'edició de l'any anterior, del 2023, farà entrega del segon premi. Endavant, Víctor, tot teu. Gràcies, Àlex. Doncs som-hi. El segon premi del concurs Joc en 10 és per l'Èrika Elena Álvarez Soto, que ha fet un videotutorial del joc Ubongo. El jurat ha valorat especialment l'excel·lent ús de la llengua i la claredat en l'explicació. Moltíssimes felicitats. Enhorabona per aquest segon premi. Una grandíssima feina d'aquest videotutorial, molt ben elaborat i m'ha agradat moltíssim. I bé, ha arribat el moment àlgid de la nit, el moment que tots esteu esperant, i és conèixer qui ha guanyat aquesta tercera edició del concurs Joc en 10. Però el premi no l'atorgaré jo, sinó ho farà una persona molt especial. Ho farà l'actual director del Festival d'Au de Barcelona, l'Oriol Crespo. Endavant, Oriol, tot teu. El primer que vull fer és felicitar a totes les persones que heu participat a l'edició d'enguany de Joc en 10. Fa molt goig veure tants videotutorials de jocs en català. La decisió ha estat complicada, però ja ens agrada que sigui així. Això vol dir que el nivell és elevat. Ara sí, no m'entretinc més. El primer premi és per República Juganera pel seu videotutorial de Juntaparaules, el joc de Pac Gallego, editat per GDM Games. El jurat hem valorat molt positivament l'explicació clara, concisa i divertida que han fet la Bàrbara i en Jordi. I ara sí, per acabar, us animem a tothom a que jugueu moltíssim i a que feu molt contingut en català. Enhorabona per aquest primer premi. Ha estat un videotutorial molt ben explicat i molt ben treballat. I fins aquí hem arribat. Moltes gràcies a tots els participants per aquesta tercera edició amb un nivell tan elevat i tan bo. Enhorabona a tots els guanyadors que heu aconseguit obtenir un premi en aquest concurs i us animo a continuar divulgant el joc en català. Vull donar les gràcies també al membre del jurat i a tots vosaltres per connectar-vos en aquesta tercera edició del concurs Joc en 10. A reveure!